aixecar alguna cosa, però sol. Ah, però és una vall que està bastant ensorrada, saps? Més de 2 centímetres no té, eh? Ui, ja se'n van. Se'n va, se'n va, se'n va, se'n va, se'n va, se'n va.
Venga, saludos. Bueno, saludos a todos los casados del mundo desde este racón de España. Bon, viniu, te lo esperem. Una aventura.